Una vegada més, s'apropa la declaració de l'impost sobre societats. L'any 2020 ha estat un any molt difícil que ha suposat un gran desastre econòmic amb pèrdues per moltes empreses. En canvi, per determinats sectors econòmics, ha estat un exercici amb resultats positius. En aquests casos, els beneficis suposen una base imposable positiva i una despesa fiscal per l'impost sobre societats. En aquesta ponència parlarem de les següents eines per reduir aquesta factura fiscal: la reserva de capitalització, la reserva d'anivellament i la compensació de bases imposables negatives de períodes anteriors. Per aquest estalvi fiscal cal conèixer els seus requisits i condicions. Després d'aquesta ponència serem capaços d'aplicar aquests beneficis fiscals. Així mateix, evitarem possibles contingències futures.